Molde Trevalio y así en la perruquería de Carlos Valiente. Y es que Totelmon volve a entinarse en la perruquería a més premis y nominacions de tota la Ribera, yo diría de la comunidad valenciana, ¿no? Pot ser. Carlos, buen día. Buen día. Molde Trevalio y así, ¿no? Sí, la verdad que sí, estoy muy contento. Necesitaban tornar a vivir esa alegría que se sentía antes de todo eso que hemos estado pasando en las peluquerías y bueno, muestra de lo que tenemos así, es la alegría que te la echen. Carlos, un any més en este 2021, Carlos Valiente, Salons Carlos Valiente aspira a 4 premis dels premis Pica, los més importants de perruqueria. Bueno, ja és una tradició, no? Quasi. La veritat que estem molt contents. Des que es començarem a participar portem 16 nominacions. Este any hem batit el nostre rècord en 4 i bueno, pues, no podem estar més feliços i contents de que tot el treball que hem fet estos anys està sorgint ara i tenint la nostra recompensa. Quines són exactament les nominacions? Bueno, pues tenim 2 joves revelacions, que és Brian Sánchez i Sara Piera. Brian has començat a treballar amb nosaltres fa apenas 2 anys i Sara ja és la seva 4ª nominació consecutiva. Després tenim en masculí a Borja Carbonell i David Pastor. David Pastor l'any passat va ser el guanyador a jove revelació. I per la meva part, en peluquero espanyol de l'any, en la categoria consideguem que trien els companys, la que tens que tindre un currículum, una trajectòria, i bueno, la labor que estan fent tots ells com a equip és el que crec que m'ha portat a poder estar en aquesta categoria un any més. Que suposa que el millor premi avui quasi és tindre la perruqueria plena, no? Després de mesos molt difícils. La veritat que han sigut mesos, quasi diria que anys quasi, molt durs, perquè hem estat fent molts canvis, reinventant-nos, buscant l'alternativa per a mantenir tot l'equip que tenim junts. Nosaltres seguim moltíssima gent treballant i és molt difícil en tot el que estava passant mantenir-nos, però bueno, al final el treball i l'esforç, gràcies a això, ens hem aconseguit mantenir i a dia d'avui pues, es comencen les falles, no? Es comença el pont i podem dir que estem tots junts i en una alegria en la peluqueria plena. Carlos, quan sabrem si finalment tenim aquests 4 premis? Que jo crec que sí. El dia 25 d'octubre viatgem a Madrid en la passarel·la Fígaro. Després de 3 anys torna i bueno, veurem què passa. Però de totes formes, jo sempre dic que nosaltres el nostre premi és estar any darrere any i com sempre diguem, des de Xira fent ruïdet. Clar que sí, Carles, enhorabona, bon dia. Continua treballant. Nosaltres quedem així, en la perruqueria Carlos Valiente, una perruqueria que en este 2021 aspira a 4 premis Fígaro.